València tindrà per fi un museu de la mar, una carència impensable en una ciutat on el Mare Nostrum ha sigut i és tan important. Este dilluns l'Ajuntament de València va acollir una reunió presidida per l'alcalde de la ciutat, Joan Ribó, en la que han participat representants de les administracions local, provincial i autonòmica, així com de l'autoritat portuària. El motiu ha sigut fixar les bases del compromís per a crear el Museu de la Mar, el qual tindrà com a seus la Casa dels Bous, l'antic Varador i les Drassanes. Les dues primeres es restauraran en una primera fase, mentre que la tercera s'acometrà en una segona. Ribó es va mostrar satisfet per poder fer l'anunci d'este museu en una ciutat que es vol que cada vegada més estiga de cara a la seva mar, indicant també la voluntat que siga un museu de país, referint-se que no es quede només a un nivell de ciutat. Esta satisfacció va ser compartida també per el secretari autonòmic de Vivenda, Obres Públiques i Vertebració del Territori, Josep Vicent Boira, la vicepresidenta de la Diputació, Maria Josep Amigó, i el president de l'autoritat portuària, Aurelio Martínez. També hi estigué present la regidora de Cultura, Glòria Tello. I nosaltres el que volem posar de manifest és la relació de València amb la mar a tots els nivells. El primer és etnològic, de costums, també les relacions perfectament pintades per Sorolla, per exemple, dels pescadors en la mar i una sèrie de relacions. Hem comentat també una idea que em sembla important, és que en una fase posterior nosaltres volem que aquest museu no siga només de la ciutat de València, sinó que tinga una component de País Valencià, una component amb la resta de ports de tot el País Valencià i que ens sembla important. Per tant, volem que aquest museu tinga una ajuda per part de diferents entitats. Anem a treballar en la idea d'una fundació. Sabem que en aquests moments l'Ajuntament de València té problemes per poder entrar en una fundació per el pla d'ajust, les coses del senyor Montoro, en una paraula. Però bueno, anem a arreglar-ho jurídicament. Aquestes coses que ens han vingut imposades, però que ho anem a arreglar i amb voluntat de que concretament en aquesta entitat nova participen empreses privades que ja ens han manifestat la seva voluntat de col·laboració i, per suposat, les 4 entitats que avui estem aquí, Ajuntament, Generalitat, Diputació, Autoritat Portuària, la Dàrsena també, d'alguna manera, i jo crec que és un gran projecte. No podem donar dades ja tenim un projecte, en aquests moments, ja avui tenim clara la voluntat de les 4 institucions, anem allà a concretar. El primer pas és la concreció jurídica, de com ho anem a fer. En base a què ho anem a fer, com concretar la participació de totes les institucions, com concretar també la col·laboració de totes les entitats privades, i aquest tema és el primer objectiu que ens hem marcat. Paral·lelament a això, anirà el procés de rehabilitació de Casa dels Bous, del Varadero i tot aquest tema, que és un projecte que va per separat i, per tant, és una cosa que no serà acabar això i començar, sinó que a la vegada nosaltres esperem que podem començar el tema i reiterar, per altra banda, que hi ha també moltes ofertes, s'ha comentat abans, hi ha moltes ofertes de materials que ens han oferit moltísima gent vinculada al mar que es podría posar en marcha relativamente. La comunidad portuaria desde el primer día me dijo que era un proyecto histórico desde hacía muchos años, que les entusiasmaba la posibilidad de colaborar, no se lo creían, las cosas como son, y yo creo que hoy lo que acabamos de hacer es para mí es un paso importantísimo en que por fin muchos de los sueños que han tenido esa comunidad portuaria y mucha gente que ha vivido cerca del mar se puedan plasmar en realidad. Y la verdad es que lo que quiero agradecer es la colaboración y de verdad que el espíritu absolutamente positivo que hemos encontrado en todas las instituciones. Yo creo que el puerto lo único que hace es colaborar, obviamente, y aportar lo poco que pueda tener, ¿no? Pero es un proyecto de todos y yo por lo menos expressar mi satisfacció. És impensable que una ciutat com València i una comunitat com la valenciana no tinguin un museu de reflexió de la relació dels valencians amb la mar i per això la quantitat d'empreses, d'associacions, de persones privades, d'investigadors que s'han posat en contacte ja per poder col·laborar en aquest projecte. Un projecte que no només seria de les administracions, efectivament, sinó que també seria de la gent de la societat valenciana en el seu conjunt. I estar així junt a l'Ajuntament de València, junt a l'entitat portuària i junt a la Generalitat en un projecte tan bonic com el Museu del Mar, entenem que és primordial. Sempre anem a treballar conjuntament amb les administracions, la coordinació és bàsica i és cert que des de la pròpia Diputació m'ha apuntat que és importantíssim el projecte de país, que no siga simplement
un museu que es queda a la província de València, nosaltres estem per fer país i aleshores entenem que en una primera fase és imprescindible que la ciutat disfrute d'este museu, que ho tinga, que ho pugui oferir a tots els valencians i valencianes i a tots els visitants, però treballarem més enllà per a que puguem construir una xarxa de museus marítims, de museus del mar, perquè entenem que som una comunitat que hem viscut sempre de la mar i en la mar i entenem que hi ha que ficar-ho en valor.